Bernat. I avui us presentarem la separació magnètica. Els materials són dos dits de sorra, llimadures de ferro, vidres de rellotge, un imant i una cullera. Ara ficarem aquesta tapa a les llimadures, al damunt de la tapa de les llimadures de ferro. I ara ficarem l'imant. Com podeu veure, les llimadures de ferro s'han separat amb la sorra.